Amor i sang. El còctel preferit d'Àngel Guimarà. Viva no! I arrossegant-me! Li clava una forca a l'esquena. El mata! L'Adéu! Volen estimar i ser estimats. I a més de l'amor, hi ha el desig. En un alt percentatge, en les seves obres, l'amor es paga o es cobra amb sang. Les fletxes de l'amor que hi tenen a la punta. Aparta't d'ell! És meva! L'amor provoca molts danys col·laterals. Es compleixen 100 anys que l'amor de Guimarà Sí! És mort! una pena